Fa un any que Ripoll es va decidir reactivar el mercat de productes de segona mà. Va ser gràcies a l'empenta de l'Associació de Dones de la Vila, que es va fer càrrec del que ara es coneix com els Encants. La important demanda d'un aparador de tota mena de productes a preus simbòlics justificava que es tornés a organitzar una activitat d'aquest tipus. Amb l'edició del mes de març, el mercat ha sumat el primer aniversari. És qüestió de ser constant amb aquest tipus de mercats, que hi ha molta gent que ho demana, perquè tothom té cosetes per vendre a casa que hi ha, que els hi fa nosa o que ja no les fa servir, simplement. I d'altra gent que, per al contrari, se'n pot aprofitar a cap preu, a un preu simbòlic. Ho vam agafar l'organització, l'Associació de Dones de Ripoll, perquè és que s'havia fet més enrere un tipus de mercat de segona mà, però es va deixar de fer i hi havia demanda, hi havia gent que ho demanava, sí, que es fes. Gent de la vila i d'arreu de la comarca visiten els Encants per comprar, per exemple, pel·lícules i llibres. Hi ha coses interessants per tothom, o sigui, aquí pots trobar qualsevol cosa, o sigui, hi ha gent que li agraden, a mi, les pel·lícules, els llibres, hi ha altra gent que li agraden, en plan de roba, xapes, saps? Jo penso que és interessant per tothom. El mercat de segona mà se celebra cada 3 mesos al passeig del tèxtil, al sector de la Devesa del Pla.